Sembra che stanno sputando da fuori. Quadro, sì. La meva mare també m'ha trucat. Què puc venir? Dic, no, encara no, mama, ja vindràs. Ara, deixi. 81 anys, sí, amb crosses. Dic, no, ja vindré jo a buscar-te i després vens. No, que puc venir, que puc venir? No, no, encara no. Defensant la democràcia i ara fa poc han vingut les urnes i els Mossos no les deixaven treure. I hem fet resistència pacífica, bloquejant el cotxe i al final els Mossos han marxat. Sí, sí. Jo porto aquí des de les 6 de la matinada fent recolza a la gent que estava aquí, que ha passat tota la nit com valents aquí, aguantant de tot, i bueno, ara esperant per votar. És el que venim, a votar. I a defensar el col·legi perquè llavors no ens robin més, que ens robin els vots. Exactament. Que no segueixin robant. I serem aquí fins la nit, fins que faci falta. Sí, no, som gent del barri. Llavors han demanat que vingués més gent, perquè eren pocs. Jo crec que ha vingut més gent. Sí. Sí, sí. Molt bé, i com es presenta la jornada? Estareu aquí també tot el dia? Sí, jornada festiva, ens ho passarem el millor que puguem, oi que sí? I esperançadora. I amb un somriure, que és del que es tracta. Sí, eh? Si ens volen emprenyats, no ens trobaran. Bueno, ja veig que hi ha alegria, no? I tant, i tant. I parlàveu de que les vostres mares, potser després també vindran, no? I tant, que sí. Quina és la consigna? Que s'esperin una mica, no? Que s'esperin una mica, que obrin el col·legi, que estiguin les meses constituïdes, i bueno, les anirem a buscar, vindran, votaran, les acompanyarem a casa. I si algun avi, alguna àvia d'aquí del barri vol venir a votar, que ens ho digui per, bueno, com pugui, que anirem a buscar-lo. Els hi acompanyarem, que votin i els tornarem a casa. Encara que sigui en cadira de rodes. Encara que sigui en cadira de rodes. Estarem a la llena. Gràcies.